il·lusió, compromís, alegria, contacte amb la natura i amb l'entorn, amistat i solidaritat compartida a la vinya en una jornada festiva al voltant de la cultura del vi i del territori. Això és la Verema Solidària, que aquest any arriba a la seva tercera edició amb l'objectiu de recaptar entre tots 18.000 euros, que aniran destinats a millorar la qualitat de vida de les persones més vulnerables a través de la feina que desenvolupen Càritas de Falset i Amics de la Gent Gran del Garraf. És gratificant treballar, jugar aquí, perquè saps que això va en benefici de gent que realment ho necessita. A mi em queden 150 euros al mes per passar. I surt de Càritas, perquè si no, malament res. És una porta oberta perquè em vinguin a explicar tant lo bo com lo dolent. És una qüestió de bondat, d'abnegació i de dedicació als altres. Si sempre has volgut viure l'experiència de la Verema, aquest 2018 tens l'oportunitat de fer-ho al celler Gramona i a Can Ràfols dels Caus, al Penedès, i a Vaillac, al Priorat. Sigues part de la Verema Solidària. Apunta't a veremasolidària.org i ajuda'ns a tallar amb la pobresa i l'exclusió social. Suma-t'hi a la Verema Solidària. T'esperem a la Verema Solidària. Participa a la Verema Solidària. Vine a la Verema Solidària.